En aquesta unitat cobra el curs Eines per a l'ensenyament de l'estadística secundària, que coneixerem més breument com curs 3E. Farem una ràpida pinzellada sobre el que és l'estadística i el treball estadístic avui en dia. Massa sovint, en parlar d'estadística, se l'ha presentat només com una part de la matemàtica, oblidant que la matèria prima del treball estadístic són les dades, les quals mai es poden separar del context en què han estat recollides i de l'objectiu que hi ha al seu darrere. Aprofitarem aquesta primera unitat per començar a introduir els primers termes estadístics: població, mostra, unitats d'observació, etc. Aquests termes, que d'entrada us poden semblar difícils de copsar, aniran apareixent a les successives unitats que configuren aquest curs, de manera que al final esperem que formin part del vostre lèxic habitual quan realitzeu un treball estadístic, per senzill que sigui. Som-hi! L'estadística és, en essència, una disciplina que treballa amb dades. Davant de qualsevol situació, problema o pregunta que ens plantegem, l'estadística ens proporciona, d'entrada, les eines i pautes necessàries per saber com hem de recollir les dades, és a dir, la informació que necessitarem per respondre a la pregunta. També ens ajuda a organitzar aquestes dades, a representar-les gràficament i a resumir i descriure-les a partir de determinats valors numèrics. Finalment, l'estadística ens ofereix diferents alternatives d'anàlisi de les nostres dades i valora el nivell d'incertesa de les conclusions que se'n puguin derivar. És indispensable, però, que la informació de què disposem es pugui quantificar o categoritzar, és a dir, concretant un valor numèric o bé en una categoria si allò que estem analitzant és de tipus qualitatiu. Tinguem sempre present que darrere d'unes dades hi ha un problema, una pregunta, una situació que pretenem analitzar i que per això l'objectiu final de qualsevol treball estadístic és aprofundir en el seu coneixement. L'estadística és present en moltes situacions de la nostra vida quotidiana. Sovint l'utilitzem senzillament per descriure quantitativament i també amb l'ajuda de gràfics determinades situacions d'àmbits molt diversos. Així, els responsables de trànsit s'ajuden d'un gràfic per mostrar el descens del nombre de morts en accidents de carretera en els darrers anys. O els corredors de borsa estan pendents de les sèries temporals que els mostren l'evolució de les cotitzacions de les accions borsàries en el decurs d'un dia. I fins i tot els responsables d'un equip de bàsquet analitzen el rendiment de l'equip fent l'estadística del nombre de llançaments a cistella i el percentatge d'encerts de cadascun dels seus jugadors. Però l'estadística, allà on esdevé decisiva, és, sobretot, en les disciplines científiques. Així, per exemple, en l'àmbit de la demografia, a partir del coneixement de la distribució d'edats actual d'una població i de l'esperança de vida dels seus individus, l'estadística permet fer estimacions de com serà la piràmide de població 10 anys després. O, en medicina, ens facilita el disseny correcte d'un estudi clínic que té com a objectiu esbrinar si un medicament o tractament és millor que un altre. O, en l'àmbit de les ciències ambientals, a partir de la informació meteorològica dels darrers anys, l'estadística permet als científics construir models que permeten fer previsions de la probable evolució de la temperatura de la nostra atmosfera en els propers anys. Sovint s'identifica l'estadística com una branca de la matemàtica, quan en realitat no és així. És clar que l'estadística, igual com passa amb la física o la química, necessita d'un important suport matemàtic, sobretot de la teoria de la probabilitat. Però no per això s'ha de considerar una part de la matemàtica. Ja hem dit que l'estadística treballa amb dades, dades reals sorgides de problemes reals generats en àmbits molt diversos. Sense dades, l'estadística no existiria, cosa que no passa amb les matemàtiques. L'estadística proporciona la metodologia que haurem d'aplicar, tant per a la correcta obtenció de les dades com per a la seva anàlisi posterior, i sempre tenint en compte el context o disciplina de la que procedeixen les dades. Per això diem que l'estadística és interdisciplinària, ja que les solucions que ens proporciona depenen de la disciplina on s'aplica. Estem dient repetidament que l'estadística treballa amb dades, que aquesta disciplina no té raó de ser sense les dades. Però què són realment les dades? O, si es vol, què entenem per dades en el context de l'estadística? Vegem-ho.
Abans de parlar de dades, cal parlar del que en estadística es coneixen com unitats d'observació o senzillament unitats. Una unitat d'observació és qualsevol entitat, en el sentit més genèric del terme, sobre la qual recollim algun tipus d'informació, també entesa en un sentit genèric. Així, una unitat d'observació pot ser una persona, sobre la que podem mesurar la seva alçada o pes, per exemple, o podem valorar la seva indumentària, o podem preguntar-li si està a favor o no de l'aplicació de l'eutanàsia. O pot ser un vehicle que està passant una inspecció tècnica i ens fixem en els quilòmetres que porta recorreguts, o en l'estat dels seus pneumàtics, o en la concentració de monòxid de carboni que emet el ralentí. O pot ser una paraula qualsevol d'un text qualsevol, sobre la que contem el nombre de síl·labes, o ens fixem si té o no accentuació gràfica. Tot això, individus, vehicles, paraules, són exemples d'unitats d'observació. I els atributs que mesurem sobre aquestes unitats, pes, estat dels pneumàtics, nombre de síl·labes, són les variables. Quan aquestes observacions o mesures les realitzem no només sobre una unitat d'observació aïllada, sinó sobre un conjunt més o menys nombrós d'unitats d'un mateix tipus, és a dir, sobre un conjunt d'individus o de vehicles o de mots, el conjunt de tots aquests resultats configuren la base de dades o, senzillament, les dades. Les dades recollides sobre un mateix conjunt d'unitats es solen organitzar en forma de matriu. Normalment, cada fila està associada a una unitat i cada columna a una variable. Per tant, el nombre de files de la matriu coincideix amb el nombre d'unitats i el nombre de columnes amb el nombre de variables que s'han mesurat sobre cadascuna de les unitats. Aquesta organització matricial és la pròpia dels fulls de càlcul, com ara l'Excel, que és un software molt utilitzat per a l'entrada de dades. Així, per exemple, si en un centre escolar estan analitzant mitjançant una enquesta els hàbits domèstics dels alumnes, aquests alumnes constitueixen les unitats d'observació i les preguntes que es formulen són les variables. Algunes d'aquestes variables estaran directament relacionades amb l'objectiu de l'enquesta, com ara el nombre de cops al dia que l'alumne renta les dents, o el temps que dorm habitualment els dies entre setmana. Sovint, aquestes variables principals s'acompanyen d'altres que serveixen per situar les unitats en el context de la població de procedència. En aquest exemple, podrien ser l'edat, el sexe o el curs que està cursant l'alumne. Aquestes variables es coneixen amb el nom de covariables. Aquesta podria ser una mostra de les dades recollides en 5 alumnes d'aquest centre. Aquests 5 alumnes es corresponen amb les 5 files del full de càlcul. I aquestes són les 5 variables que hem esmentat abans. Hi ha també una primera columna que ens serveix per identificar els alumnes. No és pròpiament una variable i l'hem de tractar, en tot cas, com una variable auxiliar. Per a facilitar l'entrada de dades, és habitual fer servir codificacions numèriques o alfanumèriques per a representar les categories de les variables qualitatives. Per això és indispensable acompanyar sempre les nostres dades amb les explicacions mínimes imprescindibles per clarificar el seu significat. A l'hora de les anàlisis estadístiques, és important tenir en compte la tipologia de les variables a estudiar. Les variables quantitatives són les que adquireixen valors numèrics, mentre que anomenem qualitatives o categòriques les variables els valors de les quals són qualitatius. Així, en relació a l'exemple anterior, l'edat de l'alumne o el nombre de cops al dia que es renta les dents són variables quantitatives, mentre que el sexe, amb dues categories, o el curs que està matriculat l'alumne amb 6 possibles categories, són variables qualitatives. Remarquem que el fet d'utilitzar números per identificar les categories d'una variable qualitativa no la converteix en quantitativa. Així, per exemple, encara que a l'hora d'entrar les dades codifiquem amb un 1 els homes i amb un 2 les dones, la variable sexe continua sent qualitativa. Al seu torn, les variables qualitatives es classifiquen en ordinals, quan les categories de la variable tenen un ordre implícit o natural, i nominals, quan això no passa. Així, el curs en què l'alumne de secundària està matriculat, des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat,
és un exemple de variable qualitativa ordinal, mentre que el sexe, pel fet que les categories home i dona no tenen un ordre natural, seria un exemple de variable qualitativa nominal. Semblantment, les variables quantitatives són habitualment o bé el resultat de recomptes i, per tant, prenen valors enters 0, 1, 2, etc., com en el cas de la variable nombre de cops al dia que et rentes les dents, o són el resultat de mesures directes o indirectes, com són l'edat, que és una mesura del temps de vida de l'alumne, o el temps que dorm habitualment un dia entre setmana. Sovint, a l'hora de realitzar l'anàlisi estadística, una variable inicialment quantitativa passa a ser considerada qualitativa ordinal si decidim agrupar els seus valors numèrics en intervals o categories. Així, per exemple, ens pot convenir que la variable edat de l'alumne, que és numèrica i que varia entre 12 i 19 anys, sigui considerada una variable qualitativa ordinal, ja sigui amb 3 o amb un altre nombre de categories. És important en estadística tenir clar si les dades amb què s'està treballant corresponen a una població o una mostra. Recordem que l'objectiu de qualsevol anàlisi estadística fa referència sempre a una població, que no s'ha d'entendre necessàriament com un conjunt d'individus, sinó que poden ser vehicles, arbres, paraules o qualsevol altre conjunt d'entitats. Aquesta és la que s'anomena població objectiu o diana. Si la informació a analitzar ha estat obtinguda de totes i cadascuna de les unitats de la població, parlem aleshores de cens poblacional, situació no gaire habitual en estadística. Per contra, si la informació només procedeix d'una part de la població, que en terminologia estadística anomenarem mostra, parlem aleshores de mostreig. Sovint fem servir les mostres quan no podem accedir a tota la població. Per tal que la informació que observem o mesurem sobre les unitats d'una mostra s'aproximi al que trobaríem si ho féssim totes les unitats de la població, les unitats de la mostra s'han d'escollir seguint metodologies molt estrictes, conegudes com tècniques de mostreig, per tal d'assegurar que la mostra obtinguda sigui representativa de la població objectiu. Al final d'aquest curs, dedicarem una unitat didàctica a explicar algunes de les tècniques de mostreig més habituals. La inferència és la part de l'estadística que ens proporciona les eines per poder traspassar els resultats que observem sobre una mostra a la població de procedència. Aquest traspàs ha d'anar necessàriament acompanyat d'un nivell d'incertesa, ja que és impossible poder afirmar res amb un 100% de seguretat en relació a la població objectiu si només n'hem observat una part. L'estadística, però, ens ajuda a mesurar el nivell d'incertesa de les nostres conclusions. La inferència és, sens dubte, la part més interessant de l'estadística, però també la més complicada. Per això, de moment, no la tractarem en aquest curs introductori. Esperem que, tal com us explicàvem al començament d'aquesta unitat, hagueu acabat tenint una primera idea, encara que sigui difuminada, sobre els diferents àmbits d'actuació del treball estadístic, que té permanentment les dades en el seu punt de mira. En les properes unitats del curs 3è, introduirem progressivament els conceptes estadístics i la terminologia matemàtica mínima indispensable per aprendre a llegir tot allò que ens diuen les dades, que seran les nostres companyes inseparables fins al final d'aquest curs.